Hola! Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de 5 cèntims! Sí, per fi! Avui vos farem 5 cèntims sobre l'elaboració d'un conte o microrelat. No ens contes contes, home! Un conte és una forma d'expressió literària que pot ser tant oral com escrita. Això era i no era, un príncep valent, esvelt i més intel·ligent que ningú, anomenat Nelo. Què passa? Els contes poden ser de ciència-ficció i tant. Comencem amb algunes fórmules tradicionals d'inici de contes. Això era i no era un humil professor de València que va arribar a protagonitzar l'Alqueria Blanca. Temps era temps que per eixa interpretació li van donar un Emmy, 3 Globus d'Or i el Pritzker d'Arquitectura. Posats a somiar? Això va anar i era un presentador que va escriure un conte per a un vídeo i es va acabar venent més que la Bíblia. Això pel que fa als inicis, però per a mantindre l'interès durant la resta del conte i anar narrant accions, ens faran falta connectors temporals com estos. I en això que Beatriu es va comprar una tauleta digital. Al l'endemà estava cansada perquè es va passar la nit jugant amb l'aparellet. En acabant, Abella la va seguir en TikTok i pam! Van acabar fent-se amics. Què passa? Que no li veieu futur al meu conte? Això serà la vostra opinió. Sí. També hi ha fórmules per acabar els contes, que són molt útils perquè el nostre relat deixa el millor regust de boca possible. Mireu, i conte contat ja s'ha acabat. I van ser feliços i van menjar anissos. I vet ací un gat, i vet ací un gos, i vet ací el conte fos. O una altra versió. I vet ací un gos, i vet ací un gat, i vet ací el conte acabat. I conte contat ja està acabat. I si no és mentida, serà veritat. I tot això és veritat, com que la rondalla s'ha acabat. I si vos ha agradat bé, i si no, també. I tot això és tan veritat com si no hi haguera passat. Catacric, catacrac, la rondalla s'ha acabat. I catacrac, catacric, el conte ja està dit. Un conte, siga curt o siga llarg, sol tindre una estructura clara. Introducció, nus i desenllaç. És important que descriguem els personatges amb detall, tant físicament com psicològica. Vegem com fer-ho. Detalls com l'alçària, el color dels ulls o l'estil de vestir ajuden a visualitzar el personatge. Nelo portava una capa daurada quasi tan llarga com el seu monyo rull. Què passa? Sí, mira, m'agradaria tindre el monyo rull. Característiques psicològiques dels personatges. És reservat, extravertit. Estos detalls enriqueixen la percepció del caràcter. Relació amb el narrador. Depenent de qui narra la història, la visió del personatge pot ser subjectiva. És a dir, que el protagonista pot ser qui ens conta la història. Per això sempre són forts i valents els protes, perquè ho conten ells mateixos. Després d'haver passat 10 nits senceres recitant estellers, em vaig alçar amb forces i vaig descobrir la vacuna contra la pobresa en el món mentre esmorzava. I després em vaig enfrontar a 6 dracs, a 100 taurons i a una invasió alienígena mentre taponava un volcà en erupció. I tot això abans de dinar. Què passa? Què passa? Si ho escric jo és com jo vulga. Els contes es poden narrar tant en present com en passat. Vegem-ne alguns exemples. Saps què m'ha passat? He anat, he comprat, he caigut. M'han seleccionat per a l'equip de rem. Fa un any vaig viatjar a Honolulu. També podem utilitzar el present històric o narratiu per a resumir o actualitzar històries passades. L'any 1789, a París, hi ha una revolució. Arriben Rousseau i Montesquieu i assalten Versalles. I algú va perdre el cabell. En els contes també és fonamental l'ús variat de temps verbals. Podem utilitzar el present per accions immediates. I en això que Caputxeta Roja s'amaga dins del llit. El passat per accions ja finalitzades i l'imperfet per accions repetitives o que serveixen de context. Quan el llop va arribar,
la iaia dormia. Tot això pel que fa als contes. Però vos preguntareu, i què passa amb els microrelats, Nelo? Què passa amb els microrelats? Què passa? El microrelat és una peça narrativa breu que compta amb una estructura similar a la del conte, però més condensada. Microrelat. El microrelat és un text de creació que ha de narrar una història amb personatges i situacions de ficció, però amb la màxima brevetat possible, ajustant-nos al nombre requerit de paraules. Exemple clàssic. Quan es va despertar, el dinosaure encara estava allí, com en el cèlebre microrelat de Monterroso. Versió de Nelo. Quan es va despertar, el missatge de text encara estava ahí marcat en vist i sense resposta. Que no em contesta mai el dinosaure. Per què no respon el dinosaure? Sempre diu que és que no pot amb les peungles. És mentida. No em vol, no m'estima. Heus ací un exemple d'estructura d'un microrelat. Títol. Autor. Nom real o pseudònim. Introducció. Paràgraf de contextualització. Desenvolupament o nus. Conclusions o desenllaç. A vegades, els contes es publiquen agrupats en un llibre. Fins i tot es publiquen llibres de microrelats que han sigut premiats en concursos, com el de Massalfassar, que és una marató de microrelats, el de Castelló de la Plana, també a Manises també en fan. Al meu poble fan també a Mislata el dels Premis de Literatura Breu. Ara aprofitem per explicar les parts d'un llibre. En primer lloc tenim la coberta o tapa, que és la part exterior del llibre i que serveix per a protegir-lo. Just damunt de la coberta trobem la sobrecoberta o camisa, que és una funda de paper que es pot llevar i que sol incloure informació addicional i elements gràfics atractius. Quan obrim el llibre, la primera pàgina que veiem és la guarda, que és una pàgina de paper més gros que uneix la coberta amb els fulls del llibre. Si seguim, tenim la solapa, que és un tros de la sobrecoberta que es plega cap a dins i que conté informació sobre l'autor o el llibre. A la part inferior i superior del llibre tenim el llom, que és la part on s'uneixen totes les pàgines i que sol incloure el títol i l'autor del llibre. Els talls són les vores de les pàgines del llibre, visibles quan el llibre està tancat. També hi podem tindre la faixa o banda, que seria una tira de paper que aniria envoltant el llibre i que té informació promocional o destacats. Dins del llibre trobem la pàgina de respecte, que és la primera pàgina en blanc que veiem. Després, la portadella. Sí, finalment arribem a la portada, que inclou el títol del llibre complet, l'autor i possiblement l'editorial. Ara que tenim clar com s'estructura un conte o microrelat, eixirem per a veure els contes en el seu hàbitat natural, és a dir, en la boca de la gent, ja que des de temps immemorials els éssers humans ens contem contes els uns als altres. El meu ex, eixe sí que en contava contes, i ai, acompanyeu-nos-hi! Hi ha qui li agrada el romanç, o la història, o els crims, o la ciència-ficció, però el ben cert és que d'un gènere o d'altre tots podem xalar amb la literatura. M'he fet un amic nou, al qual li diuen... David. David, vale, molt bé. Què estudies, David? Estic fent els estudis de doctorat. Oh! Escolta, amb la tesi... A la tesi. Uf, això són paraules majors. A tu et contaven contes, de menut? Sí. El meu iaio em contava molt de contes. Especialment recorde el Caputxeta Roja. Ai, Caputxeta, sí. Que, a més, és que li demanara que me'l contara una altra vegada i una altra vegada i una altra vegada. De fet, per això vas de roig, veritat, en honor al seu iaio i als contes. I escolta, no sé, tindries algun gènere preferit? No sé si és més de... No, el que més m'agrada és la fantasia, de fet. Per això, després, quan ja com a lector, el que continuï llegint és sobretot fantasia. Mira, però tens la llavoreta, veritat, en els contes de Nano. Escolta, molt bé. David, et proposes jugar a un concurset molt fàcil amb mi. Et faig una pregunta, tu em dius la resposta correcta, perquè te'n donaré 3. Val. 3 opcions. Anem allà. David, què és una rondalla? Opció A, una formació musical italiana del segle XIX. Opció B,
un conte tradicional. Opció C, una eina del camp. Un conte tradicional. Una rondalla és un conte tradicional? Sí, molt bé, molt bé. Efectivament, resposta correcta. Què és una faula? A, un plat gastronòmic tradicional de la Vall d'Albaida. B, un tipus de navaixa. O C, un conte en què els protagonistes són animals. La C, el conte en què els protagonistes són uns animals. La faula és un conte on els protagonistes són animals. No ho pregunte, ho afirme, sí, correcte, correcte. No confondre amb la flauta. Encara que en una faula algun animal podria tocar la flauta, no? D'acord. Em podries dir el nom de l'autor o autora més famós de les rondalles més populars en València? Isabel Clara Simó, Enric Valor, Nino Bravo. Enric Valor... Ho dius així somrient. Sí, Enric Valor, de Castalla, les rondalles... Sí, no? En l'escola suposa que llegiríeu, veritat, les rondalles d'Enric Valor. L'escola ja la vaig deixar fa molt de temps i ja no me'n recorde. Però jo crec que he crescut tota una generació, i tu eres més o menys de la meva generació. Que, David, ho has fet de categoria. Gràcies. Molt bé. Jo crec que et donarem sort per a defendre la tesi davant el tribunal. Gràcies. Sort, amic, que vaig a bé. Moltes gràcies. I hem arribat al final del programa. Esperem que ara tingueu més clar com elaborar un conte o microrelat. I recordeu que la clau és una estructura clara i una narració rica en detalls i emocions, amb personatges ben perfilats i que tinga 3 parts. Introducció, nus i desenllaç. Molt bé, molt bé, molt bé aplicats i aplicadetes. Ah, i no us oblideu de posar-li títol. Clar, dona, clar. Un desenllaç com este. Perquè sí, això no és com el conte de mai acabar. Això s'acaba. Així que, adeu!